Diàriament es consumeixen, atenció, 20 milions d'euros en drogues al nostre país. És el major nivell històric de consum, un 2% més que l'any 2018. En els darrers 3 anys la xifra s'ha disparat, enregistrant rècords any rere any. I al mercat no fa més que aparèixer nous productes com el pescau, una perillosa droga que s'ha posat ara de moda entre els joves i que és coneguda popularment com la marihuana sintètica. Un de cada 3 joves atesos a Projecte Home és addicte, per exemple, en aquest narcòtic. Avui ens visita al plató dels 5 dies darrera hora el director terapèutic d'aquesta organització, ell és Sergi Canal. Benvingut, Sergi. Gràcies, bona tarda. Parlant d'aquestes drogues, sempre n'hi ha una que se posa de moda i, a més, potencialment perilloses, no? Diuen que com a 80 vegades més els efectes que pot causar. Sí, diuen que aquesta droga anomenada el pescau té una potència que està feta a laboratori, té una potència brutal. Sí, és cert que no és més d'un dels tants cannabinoides sintètics que ara mateix estan a la venda en els carrers d'Europa Occidental. Clar, el problema és que creen molta addicció, no? I sobretot als joves, clar, això els afecta moltíssim. No està comprovat, o sigui, el terme d'addicció des d'un punt de vista tècnic no està comprovat, més que res perquè és que és una droga que s'ha detectat a València l'any 2017 amb una incautació i després hi ha hagut assistències a nivell hospitalari de joves que presentaven tot un quadre psicòtic, d'ansietat, marejos, desorientació, etc. i es referien a haver consumit aquesta droga. Ara, si causa o no causa addicció, evidentment, com qualsevol droga la deu causar, però jo me'n fixaria més amb els efectes nocius que té més enllà de si causa o no causa una addicció. I és evident que les causa, com totes les drogues. Clar, exacte, aquest és el problema principal. Sabem si, per exemple, aquí a Balears hi ha casos, també? Nosaltres no tenim constància. De moment, fins ara, la gent jove que atenem no han referit consum d'aquestes drogues. Sí, en canvi, d'un altre cannabinoide sintètic, que també se li diu marihuana sintètica, que és l'Spice. Parlàvem d'aquesta xifra impressionant de la quantitat de diners que s'inverteixen en drogues, terrible, bé, invertir, que se perden en drogues. Com és possible això? Què és el que estem fent malament? Perquè mira que cada vegada hi ha més programes, més conscienciació. És al revés, com més se prohibeix, com més informació tenim, més perill, els joves més ganes tenen de provar coses noves, és a dir, com pot ser? La pregunta té... És complicada, ho sé. Enjundia. Ho sé. Des del punt de vista de Projecte Home, és evident que estem davant una realitat molt més ferent de lo que moltes vegades se disposa a nivell de públic, mitjans de comunicació, pel·lícules, etc., gent famosa, etc. Sí que és cert que estan fallant moltes coses. Això és, irrefutable. Entre d'altres, jo entenc que és un anàlisi més sociològic, no? Vull dir, probablement estem davant una societat on els joves sembla que no troben massa sortides, no? O dins una societat on el ritme, l'estrès, l'ansietat, les condicions, etc., fan que, per desgràcia, molta gent vulgui omplir determinats buits anant a cercar el consum de substàncies. I això genera una problemàtica encara major de la que teníem prèviament quan van a cercar això. La realitat que nosaltres trobem en Projecte Home és que el buit vacío que presenten moltes persones que venen a tractament és general en quasi tots els usuaris i usuàries que tenem. I parlant d'aquest tractament, clar, parlam de Projecte Home Balears, però també parlant de Projecte Jove, per exemple, a Balears, teniu la sensació de que cada vegada hi ha que consumen gent més jove? Arriben aquests perfils a teràpia? Tenim gent molt jove, consums molt problemàtics, però no només és el consum problemàtic, tenim una situació familiar, escolar, econòmica, etc., bastant desestructurada en molts de casos. I a part han irromput tot el tema de les noves tecnologies, addiccions a noves tecnologies, que està despertant molt d'interès, sobretot en col·lectius de pares i mares, que també estan provocant que tinguem que donar respostes en aquests perfils, en un programa que tenim, obert fa un parell d'anys, que és el Ciberjove, que tenem aquest tipus de perfil. A la banda de Projecte Jove, des de luego, sí que notam
gent molt joveneta, amb consums molt problemàtics. I supos que cada vegada, com que hi ha tant d'elements que interfereixen, a l'hora de plantejar un sistema terapèutic és més difícil, perquè no se pot atacar només un consum. És una situació molt complexa en molts àmbits. De fet, des del punt de vista professional, el consum en si és una petita part de la nostra intervenció terapèutica. La part més gruixuda, la part amb més pes, té a veure amb com recol·locar tots aquests elements, tant interns de la persona com externs a nivell familiar, social, etc., que han vengut absolutament trencats en els joves o no tan joves que venen en els programes. Ens queden 30 segonets. Sergi, què ha de fer la gent que té aquest problema a casa, les famílies? Supos que acudir a professionals com vosaltres, segur. De l'ABC de les addiccions, l'A és demanar ajuda. I entre d'altres estem nosaltres per, evidentment, obrir les portes a aquell que ho necessiti. Però demanar ajuda tant famílies com els propis interessats o interessades. Clar, perquè mirar sempre cap a una altra banda, això segur que no... No sol funcionar massa bé. S'allarga molt el problema i els culpables sempre són altres o sempre són les condicions, però bueno, quan xerrem de drogues, evidentment, la clau està en que un mateix doni la passa i s'animi a demanar ajuda. Exacte, així és. Sergi Canal, director terapèutic de Project Homo, moltíssimes gràcies per visitar-nos avui. Gràcies a vosaltres, bona tarda.